setmana més, l'equip del Box en Ruta es torna a posar a la carretera. Avui per a fer cap a Onda, Castelló. Poble tauleller on si per una banda es treballa molt, no ho dubtem, per una altra se ho passen de categoria. De categoria, sí, claro. Encara que la nostra missió d'avui serà trobar els apassionats del motor. Difícil, no creguen. Així som de bous. Bous o motos? Motos o bous? Bous més. Esta vegada m'ho han posat complicat, però trobaré el que vull. El Box de Mitjanit! Hola! Hola. Eres la reina d'Onda. Sí. ¿Cómo es eso? ¿Cómo te diuen? Yo soy Ana. Es que hay mucha gente que le gustan las motos. Si tu creus que trobarem algú. Sí, així a Onda també són molt aficionats, Sí. És un poble ja molt polifacètic. Jo soc aficionat al motor. Quin cotxe tens tu? Mercedes del 56, un pontón. Ai, quina il·lusió em faria que me l'ensenyares. Tinc ahí fora. I no faries una volteta? Ah, bueno, si voleu fer una volteta. Vinga, anem. Hala, pues, amone. Entre tu i jo, Ramon, això deu de ser caret, no? Mantindre'l, pues sí. Pero ¿qué es lo que no es caro hoy en día? A ver, seguirme veréis como hay más gente que no solo son caballos ni toros. También hay gente que se dedica a otras cosas como son los coches clásicos. Hola, jo sóc Maria José Zaragoza, del Box de Mitjanit. Què estàu fent, Tassi? De reunió, a veure què fem. Què cotxes teniu? Nosaltres tenim cotxes xicoteig, no són massa grans, però almenys jo tinc un 600 de l'any 73. Té 2 cavalls, així Tomàs té un altre 600 i Pepe té un Alfa Spider. Volem fer també l'any que ve el Camí de Santiago. Preparar En 600? Bueno, cada un el seu cotxet. El Camí de Santiago en cotxes... En cotxes clàssics. Mare meu, arribareu o què? Bé, la idea és arribar, com puguem, encara que siga caminant. Bueno, moltes gràcies. Adeu. Oye, escucha! Sí, jo ho sabia que els trobaria, encara que m'ha costat, que se m'ha fet de nit i tot. Però ara sí, Harleys. I on hi ha Harleys, hi ha botes de motor sí. Hola, ¿qué tal? Buenas. I després diuen que els de les Harleys no beuen cervesa, que és un tòpic. Bueno, són astemios. Astemias totales. Una cerveceta per al reportatge. Bueno, gràcies. A veure, salut, cotxis. Moltes gràcies per tot, però ens podríeu fer un homenatge al Box a mitjanit i fer-nos un poc de soroll en les motos? Gràcies. Va, vinga. Quina gent més amable. Ah, i per si fera falta, també hem trobat fans del programa. Desde Matías de nit no me canvio jo de la càmera de la tele de Canal 9. Salude al meu home, als meus fills i als 11 nets meus que tinc. I una filla que tinc que també és de la veïna, entre xiquets. Un besito per tots. I al Box a mitjanit. I al Box a mitjanit. Al Box! Això quan ho faran, com veureu? Un clàssic, veritat? Doncs el dijous a mitjanit. I ara ja ens n'anem per a pensar en noves històries, rutes a recórrer.